ha aconseguit l'or en el campionat europeu de l'any 2004 i també l'or en el campionat del món a Dubai de 800 metres lliures l'any 2010. Té el rècord d'Espanya de 1.500 metres i, a més, està classificada pels Jocs Olímpics de Londres 2012. Aquest és ara el seu principal repte, en el qual ha de centrar tots els seus esforços. Sí, a Londres és a juliol i tinc l'oportunitat de poder aconseguir, com a mínim, entrenar per això, que és el que m'agradaria aconseguir. Justament l'entrenament és el més dur, segons la nedadora, del seu dia a dia, i l'entrenament és el que et fa millorar. Gimnàs, altres dies sí, llavors són 6 hores diàries, 4 a piscina i 2 a gimnàs. Jo crec que sempre es millora, no? Si tu tens un objectiu que encara no es compleix, lluites per això i vulguis o no, les marques van millorant. I a més de l'esforç físic, la natació comporta un gran esgotament mental. Doncs has de tenir cap molt fort perquè no és gaire fàcil anar tots els dies tu sol i lluitar quan estàs molt cansat, però també has d'estar ben fred a l'hora de competir, no ficar-te nerviós perquè tot el que has entrenat a la competició es veu reflexat i és així el que has d'estar. La seva afició per la natació, com era d'esperar, arriba quan l'Èrica era ben jove. L'afició es va convertir en la seva professió, el seu treball per al moment. Suposo que quan tens 12 anys ja tinc ganes d'aixecar a les 6 del matí per anar a entrenar, abans d'anar a classe, després doblar les sessions cada dia, doncs ja comences a ser una mica més professional sense donar-te compte de que el que estàs fent és algú més que esport, només per passar-t'ho bé. Si tornés a néixer, se't tornaria a nedar, però m'hagués dedicat a estudiar la meva carrera als anys que toca i no encara tindrà la pendent com la tinc ara. Psicologia, em queden 40 crèdits per acabar, o sigui que ja estic a punt d'acabar, perquè la natació és un esport que no et soluciona la vida, és de crear-te un futur i doncs, com a mínim algú tindré després. Porto tant de temps entrenant i amb tant sacrifici, ser entrenador és una mica més del mateix, no? Però sí que m'agradaria estar vinculada totalment amb la natació, que és l'esport que m'agrada d'una altra manera, o intentant ajudar també d'una altra manera, no ho sé.